i mentre treballen es dediquen a veure, no? És part del negoci, és part de l'estratègia de relació amb el propietari, amb el client, per tant, és una mica reflectir una cosa que crida molt l'atenció, que és l'ampolla de cervesa i el client com a dues eines de treball absolutament imprescindibles. No? Jo crec que no m'ho acostumo massa per tres coses. No? Una, perquè el documental està en el context d'un projecte que està allà ara ja per 4 anys, per tant hi ha una relació bastant de confiança amb tots els professionals del projecte. Nosaltres tenim com 8 o 10 educadors de carrer que estan treballant contínuament, no només amb les dones, sinó amb els propietaris del local i que fan de pont entre aquests llocs i a les clíniques que tenim allà, i per tant aquestes persones han jugat un paper clau en aproximar les dones a les persones que han de documentar. No? Per altra banda, hi ha un compromís de confidencialitat, no? Aquest documental, igual que un llibre que hi ha, es diu La vida Traus, igual, que són fotos de les mateixes persones, no es distribuirà a Amèrica Central, i això està fet per contracte, per tant, hi havia certes garanties de confidencialitat. I per altra banda, jo crec que també ho he fet una mica més fàcil, el fet que se'ls ha donat la possibilitat d'explicar les seves vides des de la seva pròpia perspectiva, no? Cosa que en aquell context doncs, no hi estan gens habituades, i per tant el nivell de participació va ser, no sé si sorprenentment o no, però bastant alt, molt alt. Per què treballeu a Guatemala, precisament, i escull-la més concretament? Bueno, Guatemala, sabeu que la Fundació es va originar en la Conferència Internacional de Sida, que vam organitzar aquí a Barcelona l'any 2002, van sobrar uns diners i els compromisos que hi havia és que si sobraven diners faríem un projecte de cooperació. La conferència vam intentar lligar-la molt amb Llatinoamèrica, que no havia passat en conferències internacionals prèvies, perquè sempre el discurs gira molt al voltant d'Àfrica i del sud-est d'Àsia, i per tant semblava lògic que un dels projectes fos anar en aquesta regió. No? Dintre d'Amèrica Central, Guatemala és el país en aquests moments amb una taxa de sida més alta, i dintre de Guatemala, el departament d'Escuintla, que és on nosaltres estem intervenint, és el departament amb una taxa de sida més alta, i és un departament que té tots els determinants socials i estructurals perquè aquest problema i d'altres que van en conjunt vagin creixent. No? Hi ha immigració il·legal, hi ha molta violència, hi ha tràfic de drogues, que tota la immigració d'Amèrica Central que intenta passar cap a Mèxic per anar cap als Estats Units, és a dir, una situació de context en què fa que la sida, les ITS i moltes altres ITS i malalties relativament prevalents. Estem acostumats a parlar de la sida a Moçambic, a l'Àfrica, no? A la Centroamèrica se'n parla menys. Cal que obrir aquesta mancança? Bé, a la conferència ho vam intentar, no? Primer, perquè semblava lògic donar una mica els lligams culturals i idiomàtics que hi ha amb el nostre estat, però per altra banda perquè hi ha àmbits d'Amèrica Llatina que tenen taxes tan elevades com alguns països d'Àfrica, que per altra banda tampoc és un continent homogeni, no? A vegades pensem d'Àfrica com si tots els països tinguessin taxes d'incidència molt altes, però no és així, n'hi ha que les tenen molt altes i n'hi ha que les tenen molt baixes. Però Haití i altres països del Carib tenen taxes comparables als països més afectats del continent africà. I per altra banda, en els països d'Amèrica Central en concret, doncs hi ha una situació de context que fan algunes poblacions, com la de treballadores de sexe i un col·lectiu homosexual i bisexual, doncs també siguin poblacions amb un nivell de vulnerabilitat de context molt alt. La vida Traus es va filmar fa un parell d'anys, no? Han passat 2 anys, per tant. Com ha evolucionat? Teniu la sensació que s'avança, que es controla millor? Estem igual a cada 2 anys? És difícil. Jo crec que alguna de les cares que surten al documental continuen treballant al mateix lloc. No sé si les coses han canviat massa. Jo crec que el projecte ha tingut un impacte molt petit en la seva població d'incidència, que és una de les dones que surten en aquest documental de 3 municipis, concretament, per tant, no és representatiu del que passa al país. El que sí que ha canviat és una mica els diners que arriben al país. No? La iniciativa del Fons Global de Nacions Unides ha generat molts recursos que arriben a molts d'aquests països, i certament l'accés als medicaments, antiretrovirals, jo crec que sí que ha millorat, però a vegades sorprenentment no han millorat altres coses que expliquen que la situació sigui la que és. No?
alguns dels hospitals de la capital de Guatemala, els departaments que treballen amb SIDA tenen circuits de televisió, aire condicionat, però creues el passadís, te'n vas a la clínica de tuberculosis i estan en una situació igual que la de fa 15 anys. No? I jo crec que aquest és un problema de l'excepcionalitat que la SIDA té a molts nivells i a nivell de recursos doncs, també ho és. No? I penso que si no es tenen en compte els altres problemes, doncs la SIDA, els malalts poden tenir accés als medicaments, però la infecció continuarà progressant perquè les altres coses no es tenen en compte. I aquesta és una cosa que hem intentat en el nostre projecte, no? Una certa transversabilitat, no només de fer una actuació a nivell de les clíniques, sinó també a nivell comunitari i a nivell institucional, però no només tenint en compte la SIDA, sinó totes les altres infeccions de transmissió sexual, problemes de salut reproductiva, embarassos no desitjats, el 40% d'aquestes noies estan embarassades en el moment de fer la intervenció, totes, la majoria, el 95% tenen fills, és a dir, el SIDA és un element més d'una situació de vulnerabilitat respecte a molts problemes relacionats amb la salut sexual, que és com crec que s'hauria de fer l'aproximació. I el govern de Guatemala, l'administració pública, s'implica suficientment en aquest combat? Bé, hi ha de tot, no? Jo crec que és difícil parlar del govern com una cosa homogènia. Hi ha professionals i polítics que s'impliquen i n'hi ha que no. En general són administracions amb molts problemes. Guatemala, en concret, té problemes de violència i de corrupció molt encertats en el sistema. I per tant la resposta institucional no és la més efectiva de totes. Això no vol dir que hi hagi hagut esforços, jo crec que en el govern actual, a diferència dels anteriors, hi ha hagut un canvi important. No? Però de nou hi ha una mica de tot, no? I el problema que moltes de les persones de les administracions tenen és que els diners aquests internacionals els hi passen una mica per sobre, sense massa capacitat de decidir la planificació, els actors internacionals, nosaltres, perquè som molt petitets, no? Que el Fons Global, les Nacions Unides, etcètera, etcètera, prenen decisions, a vegades no molt encertades en el sistema i, per tant, moltes d'aquestes coses tampoc són sostenibles en el temps. No? Per tant, jo crec que sí que hi ha hagut un canvi, almenys en la perspectiva personal, en l'últim govern, però de nou no és homogènia i no és el mateix el que el ministre pugui pensar en aquest projecte del que la cap d'àrea del que estem intervenint pugui pensar. I pel que fa a la gent de Guatemala, la gent d'Esquilla, entén la necessitat de la vostra feina? Bueno, Esquilla és un lloc molt curiós, no? Hi ha una massa de moviment impressionant perquè, com he dit abans, hi ha de tot, hi ha tota la immigració de la carretera del Pacífic, que intenta anar cap a Mèxic, hi ha tot el narcotràfic de Colòmbia, que està relativament a prop per mar, i per tant hi ha una població mòbil immensa. No? Moltes d'aquestes dones ara hi són, ara no hi són, especialment si es diagnostiquen d'aquí bé. I per tant, no sé fins a quin punt la població més formal d'Esquilla entén molt la problemàtica d'aquest projecte. No? Jo crec que la SIDA a Guatemala en general es comença a entendre, es comença a parlar, però realment les dones amb les que nosaltres treballem no són representatives, no? Són dones que la majoria d'elles són immigrants il·legals elles mateixes i per tant no tenen cap dret. Quan nosaltres vam arribar hi havia una política de que cada setmana havien d'anar al metge i els hi posava un segell i si la policia les agafava sense segell llavors o abusaven d'elles o els hi demanaven diners o les tornaven al seu país. És a dir, hi ha un nivell de xantatge en el dia a dia que fa molt difícil, però almenys en la població que nosaltres treballem el canvi ha sigut radical. No? Jo crec que això és de les coses bones d'aquest projecte. En el moment en què se'ls ha ofertat un servei, les dones l'han apreciat, venen a la clínica d'una forma absolutament diferent de com venien, com vam arribar, que venien borratxes després de treballar tot el dia. Ara ens porten fins i tot els nens perquè els atenguem. I els propietaris dels locals també han col·laborat molt per altres raons, no? Perquè ells de fet no deixen de veure com que tenen una mercaderia més neta, que diuen ells, no? Més tractada, i per tant també és un valor afegit de cada seu negoci. No? Per tant, el projecte ha estat molt acceptat per tota l'administració, propietaris i dones, però cada un s'ho mira una mica des de la seva perspectiva. No?